Com? Encara no saps que l'Ajuntament de Begues posa a l'abast de la teva entitat un munt de canals per donar a conèixer les vostres activitats? No pateixis que t'ho expliquem en 2 minuts. De quins canals disposo? Doncs de l'agenda municipal, que trobaràs cada mes al butlletí en paper, cada divendres al butlletí electrònic i a tota hora a begues.cat, a la Begues App i a la pantalla del passeig de l'Església. Però també les nostres xarxes socials, el Facebook i el Twitter de l'Ajuntament, i l'agenda setmanal del programa Begues Viu de Ràdio Begues. I com us ho faig arribar? Això és el millor de tot. No has de fer res. Si no indiques el contrari, les instàncies que omples sol·licitant equipaments o materials ja recullen tota la informació de l'acte i es fan arribar al servei de comunicació que s'encarrega de difondre-ho a través de tots els canals. I si organitzo alguna activitat per a la qual no he hagut d'omplir cap instància? Doncs envia'ns la informació o el cartell de l'acte a begues.comunicació@begues.cat. He vist que a la pantalla del passeig també s'hi passen vídeos. Puc passar-hi el meu? I tant! A la pantalla del passeig pots projectar cartells o vídeos anunciant les teves activitats. Però alerta, han de tenir unes dimensions concretes. Els cartells han de ser en format JPG de 192 per 128 píxels i amb les lletres molt grans. Si no, no es veuen bé. No serveix de res que ens passis el mateix cartell que has fet per penjar al carrer. A la pantalla no li agraden. I els vídeos han de ser en format MP4, de 192 per 128 píxels i com a màxim de 40 segons. I el mateix, amb les lletres molt grans o no es veurà res. Quan ho tinguis fet, envia-ho a begues.comunicació@begues.cat. I què me'n dieu de les pancartes? Doncs tenim un munt d'estructures metàl·liques esperant les vostres activitats. Entra a suportentitatsbegues.cat, clica a difusió d'activitats i trobaràs totes les indicacions sobre mides, ubicacions i la resposta a tots els dubtes que puguis tenir. suportentitatsbegues.cat. Exacte. Ja ho saps, som aquí per ajudar-te a difondre les activitats de la teva entitat. Ajuntament de Begues.